Benvinguts. Us presentaré el nostre ponent d'avui. És Joan Iglesias Capellas, és doctor en dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, inspector d'Hisenda de l'Estat, ha estat professor de dret tributari a la Facultat de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona i en centres especialitzats. Actualment és el director del programa per la definició d'un nou model d'administració tributària de Catalunya i col·labora en el Consell Assessor per la Transició Nacional. Ell ens contarà moltíssimes coses sobre la nova hisenda catalana. Deixeu-me dir dues coses abans de que ens la conferència. Des del dimarts passat he deixat de ser el coordinador de l'Assemblea Nacional Nacional de Madrid. Ara ho és, l'amic Joan Descals. El que passa és que, com que aquesta conferència l'havíem programat abans, vam dir que acaba la feina. Més o menys tant així, oi? Per tant, doncs, bueno, és l'última que presento, tot i que la presentació és l'element, l'important és el conferenciar i tenir escriure. El Joan Iglesias està fent una feina molt important, perquè serem independents el dia que tinguem els diners. Si som independents sense diners, ens duraria poc. Per tant, és vestir aquesta estructura d'estat que des dels més importants, n'hi ha molts importants, però aquesta és una de les més importants. Jo suposo que serem independents el dia que la presó de l'estat digui catalans, a partir de demà ingresseu un IRPF i dir el que sigui amb aquest compte que us hi hagi. Llavors hi serem independents. Almenys aquesta és la meva versió, la tindrem molt bona, no? Perquè ells que estan fent una feina impressionant em deia porto a vegades 3 conferències al dia, em porto 130 des del febrer, vull dir que li agraïm molt que hagi vingut aquí perquè la feina no li falta. La seva feina no són conferències, és l'altra, això és a més també. Però bé, no expliqueu que m'expliqueu. Doncs vinga, us deixo bé que és el que deia coses interessants. Gràcies. Els tràmits, tot això, bastant lluny i no ho acabem d'entendre massa.
però si sobre l'administració tributària més lluny encara, i que no se'ns afasti gaire, perquè tenim aquesta percepció de que no és algú que ens pertany. No. Però en canvi, què ha passat ara a Catalunya? Que volem fer un estat. Volem fer el nostre estat. I sorprenentment hem entès, perquè això ja ho hem entès, com les ciutadanies han entès, un estat necessita unes estructures per ser estat. I que una d'aquestes estructures és la hisenda. I ara de sobte, això que és llunyà, que a més a més percebem com algo fins i tot una mica aspre, incòmode, i és que volem una hisenda pròpia. Però una hisenda pròpia és una hisenda nostra, és la nostra hisenda. I com que és la nostra, perquè és el nostre estat, encara que ja ens imaginem que avui haurem d'aguantar un rotllo allò de dir Déu-n'hi-do amb els impostos, que n'hi ha que ho aguanti, i diem, bueno, doncs va, anem-hi, anem a veure què és això de la hisenda. Però amb aquella pensament de dir, ui, ui, no sé pas si entendré res. Més o menys, puc reflectir algun dels pensaments que teniu abans de venir a una conferència com aquesta, perquè m'hi trobo molt sovint. Això és molt important. Que fem aquest esforç i que vinguem aquí i que vulguem saber aquesta hisenda, aquest estat, això que volem que és propi, ho vulguem saber. I vulguem destinar un temps a que ens ho expliquin i vingueu a escoltar un inspector d'hisenda parlant d'impostos, vol dir que ens està passant una cosa meravellosa, que no passa arreu del món. I és que ja hem decidit que decidirem. I com que ja hem decidit que decidirem, que som un poble madur, som un poble responsable, no ho volem fer de qualsevol manera, ens volem rumiar i en volem aprendre i en volem saber. Perquè ja que serà nostre, ja que serà el nostre estat, aquesta vegada no ho volem lluny. Ho volem aquí. I volem saber. I tenim dret a saber, i tenim dret a decidir, i a fer-ho ben fet. I per això esteu aquí, a fer el gran honor de ser-hi, i em feu el gran honor de dir que puc explicar una cosa que m'agrada molt. A mi la fiscalia i els impostos m'agraden, i a tothom el que té. A mi m'agrada. M'agrada la fiscalitat, però no només pel que representa. Dels impostos la fiscalitat té moltes, vessant històrica, filosòfica, sociològica, jurídica, econòmica. La fiscalitat parla molt d'un poc. Ja ho veureu avui aquesta tarda, la de coses que diu la fiscalitat respecte a una societat. I a mi m'agrada molt. I he tingut una immensa sort que allò que a mi m'agrada tant i que he dedicat tota la meva vida professional, ara resulta, de sobte, que jo no m'ho havia pas pensat ni imaginar mai, que el president del meu país em diu, Joan, això que expliques, vine i ajuda'ns a fer-ho. I ara no només el president del meu país, sinó que els meus veïns els interessa la meva feina. Com podeu comprendre, això és una persona que no és massa corrent, soc un servidor públic, soc funcionari, que es comença a l'Ajuntament de Manresa, que he treballat després a l'administració de l'Estat, i ara a la Generalitat, que els meus veïns, que els meus conciutadans tinguin interès en la meva feina, això és un gran honor i jo us estic molt agraït. Dit això, una hisenda a la catalana. I què vol dir una hisenda a la catalana? El llibre es diu Preguntes i respostes sobre la hisenda pròpia. A mi m'agraden les preguntes, les respostes que jo porto. No tenen ni per què ser les bones, són reflexions, són propostes, però que ens fem preguntes és un important. Perquè si ens fem preguntes vol dir que ja estem prenent aquesta decisió i volem nosaltres fer-nos interrogants sobre una cosa que no hem fet mai. Per tant, a mi m'interessa saber què teniu vosaltres al cap. Com penseu això per poder-ho ordenar i poder-vos traslladar una visió de la fiscalitat? I jo em comprometo avui a no donar-vos cap lliçó que no, que no sapigueu. Ja ho veureu, quan farem la conferència, jo no m'he posat cap concepte que no sapigueu, però moltes de les coses que sabeu, jo us els posaré en ordre i us els procuraré la fiscalitat perquè la pugueu entendre d'una altra manera. Aviam si ets el capaç. Ja ho direu al final. Un hisenda a la catalana són dos conceptes. Hisenda i a la catalana. Comencem pel segon. Perquè em pregunten moltes vegades, escolti, escolti, això de la catalana què vol dir? Que és que vostè té una fórmula màgica, un secret amagat, traurà un conill del barret i amb un plis-plas això ja estarà fet. On està el secret? Doncs sabeu on està el secret? El secret està en què a la catalana vol dir que ho farem els catalans. Res més. Igual que fem la cuina a la catalana, fem la cultura a la catalana, fem l'esport a la catalana, fem l'empresa a la catalana, fem la política a la catalana i passa el que passa. Quan fem la fiscalitat, també la fem a la catalana. Quan els catalans puguem decidir, que ara no podem, quan puguem decidir quins impostos es paguen, per què es paguen, qui els paga i què se'n fa dels diners que recapten, quan ho puguem decidir, cosa que ara no podem, ho farem a la catalana, perquè només ho podem fer a la catalana.
I això és molt important. Per què? Perquè la fiscalitat reflexa moltes coses d'un poble, la seva història, les seves preferències, la seva economia, la seva cultura, la seva solidaritat. Això ho expressa la fiscalitat i els seus impostos. I per tant, avui no tenim una fiscalitat a la catalana, perquè no la fem nosaltres, la fan uns altres. Millor o pitjor d'aquest, no ho sé, però nosaltres segur que no la fem. El dia que la fem, la farem a la catalana. Com per exemple, ara per posar-vos un exemple, a mi, una de les coses que m'agrada ser un petit aficionat és a cuinar. M'agrada una mica cuinar. I l'altre dia, em va venir una reflexió cuinant amb la Cristina, la meva dona, perquè vam sentir-ho del suflé. No heu sentit allò que el suflé està baixant? Sí. Què diuen que el suflé està baixant? Ho diuen. I vam sentir-ho, no sé qui ho va dir, va sortir-ho perquè el suflé... I dic, escolta, una cosa, si jo hagués de comparar el procés amb un amic, amb un menjar, amb un plat, primer, no seria un postre, no? I segon, no seria francès. Seria el primer plat de la cuina catalana, perquè això és el nostre procés, no és el de ningú més, és el nostre, no dels catalans, molt bé. Doncs aleshores vaig pensar, i quin ingredient o element característic de la cuina catalana podria jo associar al procés? I de sobte, també comença a aparèixer el sofregit. El sofregit és molt català, això, el sofregit, eh? Però quan el fas ben fet i necessita carinyo, eh? I estoneta, i paciència, barreges ingredients que al principi no s'haurien de barrejar mai. I tu ja vinc, amb la seva, amb la maca, amb el que vas fent, i vinc, però quan allò es lliga, quan allò es lliga i està al punt, allà on t'ho posis, sigui carn, sigui peix, sigui arròs, tot això és català. És aquella faia que dius, això és català, no és francès, no és japonès, no és alemany, és català. Doncs amb la fiscalitat passa el mateix. A tots els països es fa fiscalitat. I a cada país la fiscalitat en suma el que aquell país és. Per tant, igual que quan vas a França i menges allà, la seva cuina és la francesa, la seva fiscalitat és la francesa i el Japó la japonesa, doncs a Catalunya serà el català. Per què? Perquè els catalans. I deixem la nostra empresa i tant de bo la fem bé. Dius, això vol dir que vostès ho faran més bé només perquè són catalans? No. No. Per fer-ho bé, primer hem de tenir clar una cosa, hem de fer algun lloc. Primer, mai hem estat un estat. Mai. Per tant, no ho sabem. No ho sabem. No ho hem fet mai. Per tant, hem d'aprendre. Hem de ser humils. Hem d'acceptar que no en sabem. I hem d'acceptar que n'hem d'aprendre i hem d'aprendre dels que ho fan bé. No podem aprendre dels que no ho fan bé. Un cop n'aprenem i ens esforcem i millorem, arrencarem d'una manera i mica a mica, amb esforç, amb dedicació i voluntat, ho anirem fent bé. Al cap d'un parell d'anys començarem a funcionar, al cap de 3 ho farem bastant bé, al cap de 5 mitjanament bé i al cap de 10 farem el número 1. O sigui, això és una manera de fer i hem de ser humils i no és senzill. Perquè si ens pensem que això és un plis clars, perquè nosaltres som catalans i perquè la llei no farem en català, doncs això ja està fet, no serà així. I això ho estem fent i per això ens estem preparant, per això estem estudiant, per això estem analitzant i per això estem compartint, perquè ho hem de fer a la catalana. Que quan veiem donats de les mans o fem castells, doncs tindrem la fiscalitat a la catalana. Per tant, aquest concepte de catalana està clar? Claríssim. I ja que ho podem compartir, doncs dic descobrir res estrany. Però la fiscalitat és una cosa molt bonica. Diu moltes més coses, no és només per aquest costat. Hisenda, què vol dir hisenda? Clar, tots els que esteu aquí, teniu clar que no parlarem de futbol, eh? Ja m'agradaria, perquè després de parlar d'aquesta temporada, no parlarem de futbol. Parlem d'hisenda i, per tant, tots els que esteu aquí sabeu que parlarem d'hisenda, ho sento. Vol dir que tots i cadascú de vosaltres, i a casa vostra, i a la feina, i a la família, i als amics, el que és hisenda, tothom té una idea. Però la mateixa, la idea que té aquest senyor és igual que la que té aquest home. La idea que té aquesta senyora és la que té aquest senyor. Hisenda per tots vol dir el mateix. Perquè, esclar, com que demanem una hisenda pròpia i li diem al president de l'Estat que construeixi aquesta estructura d'Estat i a més hi ha algú que diu i no ho està fent, ja que també ho heu sentit això, i no ho està fent, i no la veiem. I si clar no la veiem, serà que no la tenim, i si no la tenim, no podrem ser un Estat. Això us sona, això, aquesta reflexió. Però clar, a què esperem veure? El que tens al cap. Quan tu dius hisenda, tens una cosa al cap. Si el que es fa no es correspon amb el que tens tu al cap, dius no ho veig. Però si el que tens tu al cap no és el que s'ha de fer, o no és el que convé fer, o és que a més és una cosa completament allunyada de la realitat.
Per tant, el primer que hem de fer és posar-se d'acord amb què vol dir Hisenda. Per això el llibre i també la conferència comença amb una pregunta. Bueno, de fet, tots són preguntes. Jo, com que, si pregunteu-me quan vulgueu, en qualsevol moment, i si no em pregunteu vosaltres, us preguntaré jo. Per tant, ja veureu com d'aquí una estona em punxarà. La primera pregunta és, de què parlem quan parlem d'Hisenda? De què parlem? Perquè ens hem de posar d'acord en què és. Perquè fins que no ens posem d'acord en què és, no podrem saber si volem una cosa o volem una altra i si el que estan fent és el que volem o no. Clar, si no som tants caps, tants problemes. Molt bé. Si ara us dic, perquè a mi m'interessa saber què penseu vosaltres, si ara us dic que la majoria dels que esteu aquí, a casa vostra, amb els amics, a la feina, on feu lleure, on parleu, quan llegiu el diari, escolteu la televisió o la premsa, associem Hisenda, d'una forma inconscient, associem Hisenda a agència tributària, estaríeu d'acord? Us han dit que sóc inspector d'Hisenda, per tant, treballo de l'agència tributària, el ministre Montoro, el ministre d'Hisenda, de l'agència tributària, vaig a pagar els impostos a Hisenda. Hisenda ha anat a recabar-me, Hisenda no sé què, Hisenda fa les funcions, tothom, els mitjans de comunicació, els diaris, tothom, o gairebé tothom. En aquests moments, associen el concepte d'Hisenda al d'agència tributària. Podríem estar d'acord? Anem buscant punts en comú, eh? Podríem estar d'acord amb això? Si jo podria dir que la majoria de vosaltres associeu la idea d'Hisenda a l'agència tributària? Si això és així, l'Hisenda pròpia seria l'agència tributària pròpia. No? Ja la tenim. L'agència tributària de Catalunya té des de l'any 2007. Ja la tenim. Jo no ho haig de fer quan algú em presenta i diu aquest senyor ha de fer l'agència tributària, m'està deixant sense feina. Ja està fet i funcionant. I fa el que fan totes les agències tributàries. Però em diuen, sí home, però la catalana és molt petita. Dic, però que és petita, perquè no té feina. No té feina perquè, com que no, la Generalitat de Catalunya no té competències fiscals, no pot fer fiscalitat, la seva agència tributària té la feina que té. Si fos una botiga i només tingués 25 clients, tindria 10 metres quadrats. Si tingués 25.000, tindria 10 articles. Però ara no té feina. Per tant, què hem d'aconseguir? Donar-li feina. I com aconseguim donar-li feina? Votant. Perquè sigui l'agència tributària d'un estat. I quan sigui l'agència tributària d'un estat, tindrà feina. Quan tingui feina, no farem més coses. Però tenir-la ja la tenim, per si algú es pensava que no, ja la tenim. Bueno, aleshores, tots m'heu dit, o molts de vosaltres, que és correcte associar Hisenda a agència tributària. Si això és així, jo us faig una pregunta. Quan cadascú de nosaltres, de forma individual, cadascú de nosaltres, es relaciona amb això, amb aquest concepte d'Hisenda, es compara amb aquest concepte d'Hisenda, jo, respecte a Hisenda, cadascú de vosaltres, com ens veiem? Com ens sentim? Quina percepció tenim? Una cosa com aquesta. Eh? Ens veiem un ésser fràgil, petit, indefens, davant d'un personatge fort, potent, disposat a saltar al damunt, és a dir, si t'equivoques, ja estàs llest. Tenim aquesta percepció. Què ens inspira això? És una sensació de por, de temença, de desconfiança? Sí, és veritat o no? Ho podem compartir? Perquè si no, a mi m'interessa molt anar-ho compartint, eh? Perquè sí o no? Sí. Aleshores, si hem dit que l'agència és Hisenda i, per tant, si volem ser un estat, necessitem l'agència catalana, l'agència catalana, perquè, clar, la necessitem, hem de fer això. O sigui, hem de fer el lluitador amb la barra aquí, amb les quatre barres. Això és el que voleu. Això ho voleu? Però si no ho voleu, no ho demanem. Clar, perquè si tu esperes, o és que no la fan, és que no veig els inspectors arreglarats a la plaça Sant Jaume allà preparats per ser... Com que no els veig, serà que no ho fan. I si no ho fan, tindrem un estat. Però volem això. Però m'heu dit que associem a Hisenda a agència tributària. Clar, no volem això. Aquest sentiment de por, de distància, de desconfiança, jo el conec un moment. Perquè jo l'he vist. Jo ho visc. Podré dos exemples. Per exemple, quan la Cristina, que sabem la cosa, i jo anem a un casament, o un bateig, o un acte d'aquest social, no? Què fas? Un casament et posa en una taula, no? Que només no coneixes ningú, les diferents parelles, i què fa la gent per començar a xerrar? Diu qui és, quants fills té, d'on ve i de què treballa. Fan això o no? Sí. Que sí? Bueno, ara, com que la veu l'altre, ja podem uns quants junts, ens assentem allà i va arribar la música.
d'on venia del que fa, un és metge, l'altre és fuster, l'altre és mecànic, l'altre és advocat, va arribar, i la resta, eh? Ja, fent així. Perquè si jo vull polaritzar el debat, vull centrar el debat, dic, inspector d'Hisenda. És la meva feina, no? I la faig voluntàriament, ningú m'ha obligat mai, la faig voluntàriament, i m'agrada. Dic, inspector d'Hisenda. Automàticament, n'hi ha dos que tenen taula equivocada. N'hi ha dos que fem el consultori. Ostres, que tinc això, que em va passar això, i dos més que haig de dir que haig de justificar la política fiscal des del més catòlic. Per tant, em passo tot el dinar, caríssimes, caríssimes, i a mi m'encanta xerrar. I si et dic, ostres, encara més, per tant, si aquell dia estic animat, pam, i fins que dic, la meva dona em mira malament, i quan arribem a casa em renya. Molt bé, jo tinc una alternativa. Si jo aquell dia vull dinar tranquil i no tenir pau a casa, dic, funcionari, cony, també en soc, tota la vida. Aquests dos pensen pobre, no? Els altres van explicant el seu, que hem fet això, que hem fet això, i els negocis i tal, i tinc el cotxe, i jo no dic, pipim, i s'està acabant el dinar, i algú diu, bueno, funcionari de què? Dic, és portó i gènere. Papa, que haig d'omplir aquesta fitxa per l'escola i diu, professió del pare, del pare. Què poso? Posa funcionari, fill meu. No fos cas, no penses que ja et digui malament. Això, i com ho conec, i ho trobo, és la normalitat. Per què? Perquè el tema de la fiscalitat el vivim així. Però això ho volem, el nostre estat. Això és el que volem. Volem un estat que ens faci por. El nostre. Jo no ho vull, que no he fet mai com ningú, que un tingui moda vol dir que no ho faci. No vull això, però no ho està. Jo vull viure en un estat, jo no vull fer por als meus ciutadans, i a sobres i sobres, ho entenem això. És molt important això. Per tot i per tant, de què parlem quan parlem d'Hisenda? Però ja us pregunto, aquesta és la realitat? Perquè això només és una percepció, és un sentiment de por, la por és un sentiment, és una sensació, però és la realitat. La realitat és això. Per un moment canviem la perspectiva. I ara dic, com som en realitat? Ara feu un esforç i poseu-vos a la pell del gegant. Què veu? Què veu? Què veu? Quants nens veu? Heu vist un nen i un gegant, no? Ara tu et poses al lloc del gegant i mires tu. Quants en veu de nens? Veu un? No. Quants diners que en veu? 52 milions. 52 milions, que és el número de persones o empreses que hauríem de tenir censats en els cens de l'Agència Estatal d'Administració de Drets. Aquests són els censats, més els que no estan censats, perquè no tothom passa per far-ho. 52 milions. I sabeu quants n'hi ha de persones de l'Agència Tributària? 25 mil. Qui és el gran i qui és el petit? Què és la realitat? La realitat és que els nens formen un eixam de proporcions gegantines que a més canvia de forma i es mou. El petit és el gegant, que no és un gegant, és un nan. És al revés, no és el peix gran que es menja el petit, són els peixos petits que es menja el gran. La dimensió és molt important. Estem aquí, jo tinc un micro i em mireu tots a mi. Per tant, respecte a cada un de vosaltres, jo puc tenir una entitat. És una percepció, però tot jo us dic que tots vosaltres sou molts més. Doncs la fiscalitat és això. La realitat és aquesta. Si ara jo us pregunto, i aquí ja veu la cara, no us ho sabran, i ara aquestes joves potser no, jo us pregunto si recordeu l'eslògan tributari que ha fet més fortuna a l'estat espanyol en els darrers 35 anys, quina mireu? Enric, fixeu-vos, ho diu en castellà, és aquest, és aquest, és aquest, l'Enric probablement ho va veure, i ho va sentir, ho va veure per la tele, i molts d'aquí ho veu, veu, però aquella noia d'allà, tu ho vas veure, l'any 81, ja eres més jove d'edat. No, no recordo la frase. Però per què?
Des de vegades em faig classes... Bueno, jo en tinc més. Però faig classes, on trobo conferències amb nanos de... O sigui, faig classes amb nanos de 20 anys. I no ara, no. Fa temps. I per explicar els efectes de veritat els dic això. I diuen, Hacienda somos todos. I li dic, escolta, però si tu no havies ni nascut quan va sortir això. Això et sona? Sí, sí, em sona. Dic, serà que un dia el teu pare, que haig de mostrar al meu fill el que és la vida, i vaig dir, quina fill, però mira, que t'explicaré la part de patraca, la part de sexe, i no. I mira, fill meu, mira, antes de dir una cosa que és una veritat. Escolta, què? Hacienda somos todos. I el fill queda impactat i ja se n'en recorda. Això va així? No. Que en recordeu algun altre d'eslògan? Cap ni un. Carai, quin publicista més bo, no? Que fa un eslògan que tothom el recorda, fins als que no el van sentir i que passen de generació en generació. Perquè diu, algú m'ho va dir. És fortíssim, no, aquest eslògan? Quin tio més brillant. No serà que és algo més que un eslògan? Tres paraules, com diria el Torrent. Hacienda, concepte, somos, inclusiu, todos, universal. No serà que això és l'eixam? No serà que això, tres paraules, descriuen l'essència de la fiscalitat moderna? I per això tots ho recordem i ens sona proper. No, no hem de fer un esforç per recordar-ho. Ja que no, ens diu molt que això no és, és molt més que una eslògan publicitari, és la síntesi d'un model de fiscalitat que va engegar a l'any 81, quan el senyor Fernández de Ordóñez era el ministre d'Hisenda, un autèntic geni. I ara veureu per què. I què hi passava? O sigui, a vegades, també sentireu moltes vegades, segur que ho heu sentit a dir, no vais a fer esto del Estado propio y la Hacienda propia. ¿Qué vais a hacer vosotros? Si no tenéis nada, no tenéis datos, no tenéis inspectores, no tenéis ordenadores, si no tenéis nada, ¿cómo vais a hacer? El que no tenia res era aquest. Què hi havia a Espanya l'any 78 o l'any 80? Que hi havia res de res, aquest sí que no tenia res de res. Hi havia de crear un sistema fiscal del no res per poder-se incorporar als països occidentals i transformar el país. Aquest no tenia res. I es va inventar la Fundació Mostró. I no només això, sinó que va incorporar, diguem, va innovar i va incorporar un element que per tots vosaltres avui és normal i encara avui és extraordinari, que és l'autoliquidació. I com diria el Torero, autoliquidació és dos paraules, auto, liquido. Vol dir que Hacienda somos todos, és a dir, sou vosaltres i el trabajo lo haréis vosotros. I li va funcionar. Això és genial. És que aquest home no fa això i això no rep. I per què no tenia res? Per tant, nosaltres avui, la Generalitat de Catalunya està molt millor del que estava el país als anys 80. Però és que això que diuen que no farem, ja ho hem fet, ja ho heu fet, perquè ja ho veu fer. I que heu de fer una cosa diferent? No, el mateix. Només que ara, en lloc per fer-ho a l'estat espanyol, ho fareu a l'estat de Catalunya. Però el mateix, eh? No s'ha de fer res diferent. Ja ho hem fet. Què més vam fer en aquell moment? O sigui, què més vol dir fer que som els tots? És inclusiu i és participatiu. Ho fareu vosaltres perquè he de confiar en vosaltres, perquè jo no tinc res per fer-ho. O ho feu vosaltres o no ho fa ningú. Això també ho deien, eh? Ara ja no se'n recorda. Ara ja no se'n recorda. Però també ho deien, ama pueblo, si se n'en recordessin el dia 9 de novembre haguessin anat a votar normal. Com que no se n'en recorda, alguna cosa passa. Però nosaltres què hem de fer? Hem d'utilitzar el que funciona. I el que funciona és involucrar, per això si gent de prop és una cosa molt maca, és la nostra, la fem nostra. Esclar, esclar, i ja ho hem fet, i ja ho hem. Per tant, si ara us dic, traduïm aquest eslògan al català. Enric, no el diguis en castellà, digue-lo en català. No, l'altre, el primer. Hisenda som tots. Clar, no és el mateix dir Hisenda som tots, que és l'eixam, que dir Hacienda son ellos. Quan vosaltres m'esteu associant, i ho heu dit tots, ara no us podeu fer res, quan tots heu dit que associeu Hisenda a agència tributària, vol dir que Hacienda són ells. No? Però en canvi, quan ho veiem des de la perspectiva real, Hisenda som nosaltres. Què? Una o l'altra? Quina ens quedem? La segona. Per tant, us desviu del primer. No? Ja hem avançat. Teníeu al cap una cosa i ara en teniu
un altre, que no té res a veure una amb l'altra. Hisenda som tots, Hisenda som nosaltres. Jo per això dic a tot arreu, i que tenim una Hisenda, perquè ja la tenim. Fixeu-vos, i la tenim tant que jo avui aquí a Vendrell, el dia 18 de juny, el dissabte el president farà la seva exposició, però jo aprofito, ja que vinc al Vendrell, el dia 18 presento oficialment la Hisenda pròpia de tindreu l'oportunitat de dir, nosaltres ja la vam veure. Per si algú diu, no ho estan fent, no n'hi ha, doncs podreu dir-los i tots, jo l'he vist. Podreu fer allò acte de fe, no, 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 acte de fe, el testimoni. A què ara ho ensenyaré, la gent de no ve. Això és la gent de no ve. Tots els ciutadans de Catalunya som la gent de Catalunya, i no només els ciutadans, no, totes les empreses de Catalunya som la gent de pròpia Catalunya. Per què? Perquè tots els ciutadans cada dia amb la nostra feina, amb el nostre esforç, amb les nostres empreses, què fem? Creem riquesa. PIB. Fem riquesa. I una part, no tota, una part d'aquesta riquesa és la que decidim que el nostre estat la faci servir per millorar reduir les desigualtats i ajudar els que no poden seguir. I fer estat. Una part de la riquesa, no tot. Per tant, si no creem riquesa, no hi ha res de res. La riquesa que creem és la nostra hisenda i ja la tenim. L'hem tinguda sempre, però no l'hem gestionat, perquè no som un estat. I com que no som un estat, no tenim sobirania fiscal. I com que no tenim sobirania fiscal, no hem pogut decidir mai quins impostos paguem, per què els paguem, en quin concepte, qui els paga, què se paga aquests dies. No hem pogut decidir mai, no hem pogut fer mai una hisenda a la catalana, perquè no som un estat, no hem pogut decidir. Però això no vol dir que no tinguem hisenda. Hisenda sí que tenim. Per tant, quan em presenten, dient aquest és el que farà l'hisenda, primer, menys mal que no, perquè si no també hem decidit sense feina, perquè d'agència tributària tenim i d'hisenda també tenim. El que no tenim és sobirania fiscal, el que no tenim és un estat, això no ho tenim. S'ha de reconèixer que això no ho tenim. Esclar, llavors la pregunta que ens hem de fer, la important, és aquesta hisenda que tenim, però que no ens gestionem, és suficient per ser la base de l'estat que volem? És a dir, ens ho podem pagar? I tant, ens ho podem pagar. Sabeu per què ens ho podem pagar? Perquè ja ens ho paguem. És que ja ho paguem. O sigui, tot el que necessitem ja ho paguem. Només que no ho paguem, acabem de pagar. Això són les dades de l'últim informe que va treure el conseller d'Economia, que ja no és el dèficit fiscal que clama al cel, no, no. És un exercici de suma aritmètica de tots els pressupostos de despesa de totes les entitats públiques de Catalunya. És a dir, de tots els ajuntaments, de tots els ens públics, de la pròpia Generalitat i tot el que ens imputa l'estat espanyol d'acord amb els criteris que es va inventar aquest senyor Lafuente, que és igual, d'acord, tot això sumat. Encara és menys que la suma de tots els ingressos efectivament pagats. Catalunya avui té superàvit pressupostari. Ja no financer, no pressupostari, de caixa. El que passa és que està en un altre lloc. Per tant, tenim hisenda, sí. Hisenda no és l'agència tributària, no. I aquesta hisenda és més que suficient per pagar el pressupost de despesa que està al capdavanter, sí. I què vol dir pagar el pressupost de despesa que està al capdavanter? Vol dir pagar les institucions de govern, el nostre Parlament, les nostres estructures, però sobretot les polítiques públiques que fa aquest estat. És a dir, pagar les pensions, pagar la sanitat, l'ensenyament, les universitats, la policia, la justícia, ho tenim perquè ja ho paguem. Això ja ho paguem, ja ho tenim. Què és el que ens manca? La capacitat de decidir, de fer-ho a la catalana. És ben senzill. A mi m'ho sembla, però és que a vegades ens confonen. Quan ens confonem? Tenim hisenda, tenim l'agència tributària, el que manca és l'estat. Sí, això no em toca fer a mi, toca fer a nosaltres. Molt bé. Si això està clar i podem anar-ho compartint, deixeu-me que us faci una altra pregunta. Per què serveixen els impostos? Per què serveixen? Per millorar. Per què serveixen? Per pagar les despeses que fa l'Estat.
si jo li fes aquesta pregunta a un senyor que vivia aquí al Vendrell al segle I abans de Jesucrist, segur que no contestaria el mateix que m'acabes de contestar. I ja pagava impostos. Ja pagava, eh? El perquè sabés que els impostos han anat canviant al llarg dels segles. La història de la fiscalitat és la història de l'evolució de les societats. I es pagaven impostos des de molt abans que hi hagi estats, i haurà desenvolupat els estats com a forma política i encara es pagaran impostos, sempre que hi hagi societat. I una part dels elements d'aquesta societat considerin una part de la seva riquesa l'han de comprar. Però avui és veritat que els impostos serveixen per que l'Estat sigui Estat, perquè pugui fer d'Estat. Sense impostos l'Estat no podria fer d'Estat. Per què? Perquè ara m'ha parlat d'una cosa que es diu el cicle financer. I el cicle financer efectivament és això. És a dir, nosaltres partirem d'una base, és a dir, el que importa, el que existeix, si fóssim un estat, l'estat del centre cívic del Vendrell, què és el que existeix? Les persones. Això és el que existeix. Per tant, el sistema social existeix. Totes aquestes persones, amb el nostre esforç diari, creem una riquesa. Això és el sistema econòmic, el conjunt d'empreses i persones treballades són una riquesa. Això és la hisenda. Això no és una estructura d'estat, això és una realitat. Això existeix o no existeix. És la base a partir de la qual construirem l'estat. L'estat és això. I hem de construir un estat sobre aquesta base. Quina és l'estructura d'estat que ens cal perquè una part de la riquesa que es crea aquí en forma d'ingrés, que són els impostos, arribi al pressupost de l'estat perquè posa en forma de despesa, torni a la societat. L'estructura que fa possible això és el sistema fiscal. Per tant, l'estructura d'estat que hem de fer és un sistema fiscal. Això sí que no en tenim. Per què? Perquè no som d'estat. Però d'hisenda sí que en tenim. Per què la hisenda és això? Perquè si no tinguéssim la base aquí no es pot construir res. No pots construir un edifici sobre l'aire. Però la base la tenim i és bona. Per tant, pot aguantar un estat? Sí. I com sostenim aquest estat sobre aquesta base? Doncs amb tres columnes. La primera, se'n diuen les fonts. Les fonts són les lleis. Els impostos, i això recordeu perquè us ho preguntaré més tard, els impostos es paguen perquè ho diu la llei. Els romans no. I els catalans del 2014 no, perquè ho diu el rei. Però els del 2014 dirien que els paguem perquè ho diu la llei. Principi de legalitat, és la base de la fiscalitat moderna i democràtica. Per tant, per poder fer fiscalitat a Catalunya hem de poder fer lleis. Qui fa les lleis? On es fabriquen les lleis? Si les lleis fossin sabates, on es fabriquen les lleis? I la fàbrica de lleis com se diu? Parlament. Què en tenim de Parlament? Perquè si no en tinguéssim no ho hauríem de fer. Esclar, ara no tenim el que tenim i el que no tenim. I el que no tenim ho hem de fer i el que tenim no. Què en tenim de Parlament? Sí. I en saben fer lleis. Sí, home, sí, que en saben. Ah, fan d'aquella manera, ja veus que més bé, però bé, els nostres diputats en saben de fer lleis. Què els hi passa als nostres diputats? Què li passa al nostre Parlament? Que com que no és el Parlament d'un estat, sinó que és el Parlament d'una comunitat autònoma, té poca feina. Li passa el mateix que a l'agència tributària, té poca feina. Perquè és el Parlament d'una comunitat autònoma, no és el Parlament d'un estat. Si fos el Parlament d'un estat, tindria una pila de feina, perquè hauria de fer totes les lleis d'aquest estat, entre elles les fiscals. Què hem d'aconseguir nosaltres? Que sigui el Parlament d'un estat i colgar-los de feina. Que treballin! Esclar, eh? Doncs quan... Per què? Perquè si som un estat, tindrem sobirania fiscal, i si tindrem sobirania fiscal, el nostre Parlament tindrà la capacitat de fer les lleis d'aquest estat, entre elles les fiscals. Que són les lleis que hem de pagar els impostos. Quins, per què, i com, i què se'n fa. Bé, doncs quan un Parlament que té sobirania fiscal, exerceix aquesta sobirania i crea les lleis fiscals de tots els impostos, que n'hi ha un munt, el resultat d'aquesta feinada se'n diu una estructura tributària. Una estructura tributària és el conjunt dels impostos vigents en un moment determinat. En aquests moments, l'IVA, l'IRPF, l'impost de patrimoni, l'IBI, els carburants, l'aigua, l'energia, tots els impostos, que n'hi ha un munt, tots junts, formen una estructura tributària. Què en tenim? L'estructura tributària? No, no gaire, perquè la fa el Congrés dels Diputats. Tenim alguna coseta, tenim algun impost per allà, però una estructura no la tenim. Però el dia que el Parlament tingui capacitat per fer-ho, ja ho farà, perquè és
el que sap fer és fer lleis. Però esclar, imagineu-vos que demà, en el Parlament de Catalunya, tots els diputats, segur que n'hi havia que no ho fes, però imaginem, fem sense ficció, tots els diputats, per unanimitat, voten que dissabte plogui. Pel fet que votin que dissabte plogui, plourà. Doncs pel fet que facin una llei de l'IRPF no vol dir que els diners surtin de la butxaca d'aquell noi que arribi a la butxaca d'aquesta senyora. L'estructura tributària, un cop feta, que s'ha de fer, s'ha de posar en funció. Perquè si només tenim dues columnes, això no ajuda. Lògic. Quina és la tercera columna? La tercera columna és la gestió. La gestió vol dir aconseguir que les lleis fiscals que ha fet el nostre Parlament efectivament acabin convertint-se en un ingrés que arriba al pressupost per poder pagar la despesa. Això és la gestió. Això és la gran càrrega. Joan, i com ens ho farem? El dia que hem creat una estructura, com que aconseguirem que efectivament això es converteixi en uns euros que pugin al pressupost per després fer la despesa i puguem fer d'estat? Perquè si només ens quedem amb el paper, no podem fer un estat de paper. Oi que ho veieu, això? Doncs ara parlarem de l'estructura, que és molt, i de la gestió, que és només important. Bueno, per mi, encara és cosa important, no ho sé, però... Doncs jo, des de fa molts anys, des de que dono classes a màsters i andant a la universitat, i els he d'explicar això de la gestió, perquè jo m'he especialitzat en gestió, per explicar-los què vol dir gestionar, els diré, imagineu-vos per un moment que això que anomenem estructura tributària i que ens sembla tan complex i tan equipador, és un edifici. Un immoble, en el carrer principal del Vendrell. Per què? Perquè l'estructura tributària és l'actiu principal de l'Estat. És d'allà on l'Estat obté els seus ingressos. No? Doncs imagineu-vos que és un edifici, i en aquest edifici, un immoble, hi anem allotjant tots els impostos, els anem posant tots. A cada pis n'hi posem un. Això és un edifici. Què fa un? Qui és el propietari de l'edifici? L'Estat. Tots. No? Tots. I qui viu? Tots. Perquè gent de sota. O sigui, som els propietaris i som els veïns. Ho veieu o no? Molt bé. Què fa un propietari si té un edifici molt gran en el carrer principal de la ciutat? Què ha de fer aquest propietari amb aquest edifici? Què en fa? Per què el té? Per obtenir-ne? Calarons. No? És el seu actiu principal. Si fos una empresa seria la seva planta productiva. Quan tu tens un patrimoni n'has d'obtenir diners. Com se diu en aquest obtenir diners? Obtenir-ne el rendiment. Ha d'obtenir-ne el rendiment. Ara estem en època d'IRPF. No us sona allò de rendimientos del trabajo? Rendimientos del capital? Rendimiento, rendimiento. Doncs és el mateix. Rendiment és els calarons que dona un actiu. Ho veieu? Molt bé. Doncs el propietari ha d'obtenir el rendiment de l'estructura. I què més fa per obtenir el rendiment? Doncs has de tenir tots els pisos llogats. Si tens tots els pisos llogats, trauràs un bon rendiment. Si els tens buits, trauràs un baix rendiment. I a més els has de tenir llogats a un bon preu. I posar el preu just és la gràcia. Si jo poso un preu per de sobre del mercat, abans el vendré, no us ompliré tots, per tant, hi haurà un pis que no em produirà rendiment. Però si us poso molt per de sota, a banda que cobraré menys, però millor, alguns veïns que volen més millors condicions de vida, en canvi, de lloc perquè no estan còmodes aquí. Per tant, la gràcia és tenir tot l'edifici llogat, que tots els pisos donin rendiment i en el seu punt màxim. Ni més ni menys. Això és un art. Us asseguro que és un art. Molt bé. I què fa el propietari d'aquest edifici per aconseguir aquest rendiment? S'ho fa ell. Va ell a buscar els veïns, a posar els anuncis, a fer els contractes... No. No hi va ell. Qui va? Què busca? Un gestor. Un gestor. Un API. El gestor a vegades també es diu un administrador de finques. Sabeu vostè quan administra de finques, no? Doncs si resulta que la finca és l'estructura tributària, què anireu a buscar? Una administració tributària. Toma, doncs ja sabem què fa l'administració tributària. Ja sabem què fa l'agència tributària. Una cosa molt catalana. L'agència tributària és l'encarregat. És l'encarregat. Oi? Tu entens la figura de l'encarregat, oi? És l'amo de l'edifici? No. I viu a l'edifici? No, l'edifici no
encarregat bé i l'hem de buscar bo. És importantíssim tenir un bon encarregat, que gestioni bé la seva estructura, que obtingui bé els lloguers, que tingui contents els veïns, que faci un bon manteniment perquè els tingui contents i vinguin de més i paguin molt. És importantíssim l'encarregat, i que no l'estic menys tenint, però només és l'encarregat. I si aquest encarregat es dedica a fer pels veïns, què fan els veïns? Marxen. Perquè al costat hi ha altres immobles que diuen, venim aquí, venim, us tractarem molt millor. I marxen, pisos buits. Malament. No traurà prou diners. Si no treu prou bons diners, no farà un bon manteniment. Si no fa un bon manteniment, fins als que hi havia, aguantant els crits, també s'hi canviaran perquè no hi ha qui no hi visc. La figura de l'encarregat és clau. I l'hem de buscar bo. Però, per bo que sigui, només és l'encarregat. Per tant, aquí ja tenim clar que l'agència tributària no és hisenda. No, l'agència tributària és l'encarregat. Bé, que no és una feina fàcil, eh? L'encarregat de gestionar l'estructura tributària. Per tant, si això és així, i estem d'acord, ara em podreu contestar fàcilment aquesta pregunta, no? Qui recapta els impostos avui? Qui és l'encarregat? Qui ho fa? El motor. El motor. Sí? Estaríeu d'acord amb que l'agència tributària és l'encarregat avui de gestionar l'estructura tributària que tenim? Estaríem d'acord amb això? Quan m'han presentat, quan l'Enric m'ha presentat, ha dit que jo era inspector d'Hisenda. Té raó. 18 anys. D'aquests 18 anys, més de 10, al Departamento de Recaudación. O sigui, l'agència tributària es divideix la feina. I té un departament, una secció de recaudació. I d'aquests 10 anys a recaudació, gairebé 6 dirigint-la o codirigint-la a Catalunya. Recaudació. Per tant, de què recaptat, no? Però sembla que ja hem recaptat. Dels que estem aquí, dels que estem en aquesta sala, el que té més números d'haver recaptat sou jo, no? Sí o no? Si jo us dic que en tots aquests 10 anys a recaudació no ha passat ni un sol euro per la meva taula. Algú s'ho creu, això? És a dir, com a inspector d'Hisenda, dec tenir una frustració del 15, perquè no l'he recaptat mai. Mai no l'he recaptat, i no conec ningú que ho hagi fet. Això és possible. Això pot ser possible, però m'acabeu de dir que el motor és el que recapta. M'ho acabeu de dir, eh? I jo us he recarregat. I jo us he dit que no l'he fet mai. I he estat a l'agència tributària. I per què deu ser això? Aquí hi ha alguna cosa que no encaixi. Anem a veure. I ara és el moment clau de la conferència, perquè ara parlarem del circuit tributari. Ara veurem com es mouen els diners. I com s'ho donin el xat i arribem un altre. Ara veurem això. I no només això, sinó que ara anirem veient cada estació per la que passen els diners. I anirem veient cada peça d'aquest circuit. Quan en trobem una que no la tinguem, ens aturem. Perquè aquesta és la que hem de fer. És molt important analitzar-ho i diagnosticar, perquè si podem completar un circuit tributari és que podem completar un circuit financer. I per tant, ja funciona això. I si no el podem completar, hem de buscar quina peça hem de posar perquè funcioni. D'acord? Què vols dir? Com que no tenim clar el carregat, encara no tenim clar, fem-ho més fàcil. Aquesta sí que la sabrem. Qui paga els impostos? Les persones, els impostos, tots, tots. Fins que aquell que diuen impostos sociales l'acaba pagant una persona. O via l'accionista, o via el preu, de moltes maneres, l'acaba pagant una persona, perquè vol dir que existeixen persones. Bé, si utilitzéssim la nomenclatura, la terminologia consensona, en aquell que paga impostos, li diuen taxpayer. Taxpayer. Que maco, eh? Taxpayer. El meu avi deia el pagant. Veu, pagant, eh? Clar, tots tenim clar el que és el pagant, oi? Eh, que ho tenim tots clar? Sí. Pregunto, a Catalunya n'hi ha prou de pagant? Tenim prou pagant? Esclar, perquè tenim Hisenda. Perquè si Hisenda som tots, amb la nostra feina, creem riquesa, i una part d'aquesta riquesa la convertim en impostos, és que de pagant-nos en tenim. Si no tinguéssim pagant-nos o no en tinguéssim prou, no podem fer res. Perquè no ens podríem pagar bastant. És que és d'una lògica aplastant.
Però en tenim. Molt bé, doncs si en tenim, anem-hi. Aquesta prova superada. Bueno, si tenim prous pagades, aquí potser n'hi ha algun. No, estadísticament aquí ha d'haver-hi algun pagada. Aquí n'hi ha? Oh, ara ho veurem, ara ho he dit tot el que sí que sigui, ja ho veurem, ja ho veurem, perquè fins ara no hem encertat ni una, eh? Fins ara no hem encertat ni una. I ara m'heu dit que ja paguen. Bueno, doncs va, provem-ho, provem-ho, va. Hi ha algú aquí que cobri una nòmina a final de mes? Aixequi la mà. Que no sigui ni autònom ni funcionari. Una nòmina a final de mes i no ets ni autònom ni funcionari. Vas donar més cas en tu, el teu nom, sisplau. Lluís, felicitats! Que ho visqui! No era tan fàcil, eh? No era tan fàcil. I això que em passa aquí amb els veïns, que em passa tot arreu. Tenim un petit problema. El tanco, eh? Però bé, no, jo no puc entrar a mi. Però, Lluís, cobra una nòmina de nòmines. I bueno, això vol dir que un dia, afortunat ell, es va posar d'acord amb un empresari per prestar-li un servei, fer-li una feina, a canvi d'un salari. Van així. Això és la base de la relació laboral. I en Lluís fa aquest servei, va treballar tots els dies, no falla ni un. Fa allò que li va dir que fes i segurament alguna altra cosa més, perquè en un paper no s'hi posa tot i a l'hora de la veritat fas moltes més coses, com tothom. I quan arriba a final de mes i en Lluís va cobrar el seu salari, l'empresari ho paga tot el que et va dir al començament. Fixeu-vos, diu que algú més li ha passat això. Us ha passat? És dramàtic, no? Sí, tu fas tot el que vas quedar, arribes, esperes el teu salari i no et dona tot el que et va dir. I m'heu dit que també us ha passat. Déu-n'hi-do, doncs, no? I aleshores, Lluís, per què ho acceptes? Ostres, li he dit que se n'han recordat i se n'han recordat. En Lluís ho accepta perquè ho diu la llei. I tots ho heu acceptat, si ho accepteu, perquè ho diu la llei. Perquè si no digués la llei, de què? Havent fet tu el que havies compromès, l'altre et paga menys. Oi que ho fas? Perquè ho diu la llei. Per res més. Estàs d'acord? Molt bé. Doncs en Lluís, a final de mes, s'esperava 1.500 euros. I en lloc d'això, el president li donava 1.200. I en aquell mateix dia 30, que ell va buscar els 1.200, així com de l'aire, apareix un funcionari de l'Agència Tributària i s'emporta els altres 300. Així. Tu l'has vist? No l'has vist? Per tant, qui té els teus 300? Ah! No sorgeix de l'aire un funcionari i s'emporta els 300 euros cap al Montoro? No! A vosaltres ha passat, no heu vist mai cap d'aquests que vagin sorgint i se'ls vagin a portar d'ells? No! Per tant, qui té els 300 euros de Lluís? Qui els té? L'empresa! Esclar que en tenim d'empreses. Més en tinguéssim. Però en tenim. I saben fer aquesta feina? Anem bé. Ara imaginem per un moment que aquesta senyora, que es diu? L'Ester, dissabte a la tarda, ara ja fa cloreta, diu, mira, més amb uns pantalons, surt pel centre comercial de Vilafranca, que és de meravella, troba uns pantalons que li agraden, va a la botiga, amb el comerciant, diu, mosque, què val, 50 euros? Home, perquè no està mal, doncs no. Però li van pagar d'en molt, i quan va pagar 50 euros, no, l'has de pagar 61. Ho acceptes pagar més del que valen? Perquè ho diu la llei. I quan vas a un restaurant, i quan poses gasolina al cotxe, i quan vas parlar, i quan pagues l'aigua, i quan pagues l'electricitat, pagues més del que valen, no? I per què? Us ha passat això que li passa a un tot? Esther, us ha passat, si veritat, si veritat, si veritat, us ha passat el mateix que li passa a l'Esther alguna vegada? També és dramàtic, no? O sigui, us ha passat el mateix que a Lluís, que heu cobrat menys del que es pagava, i el que li passa a l'Esther, que pagueu més del que val. I això ho accepteu? Sí, per què? Perquè ho diu la llei. Per tant, quan l'Esther va pagar els 61 euros al comerciant, em posa 50 sobre la taula i en aquell moment surt un funcionari de l'Agència Tributària i s'emporta el sol. Va ser això? Com? No, tu l'has vist? No, algú mai l'ha vist. Qui es queda els teus 11 euros? El comerciant. I els de l'aigua, i els del restaurant, i els del petroli. Per tant, qui recapta?
Qui recapta? L'empresa. Que en tenim d'empresa? Sí. Que s'ha de fer aquesta feina? Sí. Anem bé. També no el Montoro, aquí no hi és, eh? No hi és? Hi ha algú aquí que tingui una empresa? O que l'hagi tinguda? Ningú té una empresa avui? Sí? Que l'hagi tinguda. Doncs, va, el teu nom. Anna. L'Anna és l'empresa. Per tant, l'Anna té els 300 euros de Lluís i els 11 de l'Ester. Anna, tu has fet mai això? És a dir, t'has quedat mai els 300 euros de Lluís i els 11 de l'Ester? Quan has fet una factura has posat el preu més viva? O quan has pagat una nòmina has fet la retenció? Ho has fet alguna vegada això? Ho has viscut? Sí, ho has fet. No, que a vegades jo puc estar inventant les coses. Ho has fet, o sigui, això és així, és real, eh? No és una, no és, és una experiència real, eh? Que sí, Anna, ho has fet? Sí. Ho has fet de gust? T'ha costat diners fer-ho? No has hagut de pagar un gestor? Has hagut de dedicar hores? Has hagut de fer una pila de coses? Sí? Sí? Algú t'ho ha agraït? T'han donat les gràcies? T'han compensat per alguna cosa? Al contrari, t'han estat amenaçant de dir cuidar que com et passis una miqueta cada grac. És així o no és així? I malgrat això, per què ho has fet? Perquè ho diu la llei. Si no, de què? Si no, de què? Per tant, fixeu-vos. El pagant, l'empresa, la llei. Molt bé. L'Anna té els 300 euros de Lluís i els 11 de l'Ester. On els tens? Al banc. Els tens al banc? Els tens al banc? Oi que els tens al banc? Que en tenim de banc? Sí. Oh, sí que en tenim. I d'allà al banc, on estan els diners del banc? On són? En un? Compte. O sigui, l'Anna té un banc. Quin banc podria ser? La Caixa? La Caixa. Té un compte a la Caixa, a nom d'ella, on hi ha els 300 euros que no li ha arribat a pagar Lluís, i els 11 euros que li ha cobrat de més a l'Ester. Allà estan. I en un compte hi ha un saldo. Són aquests 300 euros. I en el saldo se li agafa carinyo. Eh, que us ha passat mai? El saldo va bé carinyo. Què passa, eh? No li agafa carinyo. El saldo se li agafa carinyo. Però arriba el dia 20, normalment sol ser un dia 20 fatídic, on aquest saldo se va pobre. Perquè l'Anna ha de pagar els especials. I en repetes, i va al banc i diu, paga'ls. I el banc fa el que tu dius, i els diners desapareixen del teu compte. És així, tu has vist això, ha passat això, sí. Saps on van aquests 311 euros? Al Montoro. Al Montoro. Van al Montoro? No, senyor. No, escolta, no m'encerteu cap. No, senyor. Al feiner. El banc els treu del teu compte i se'ls posa en el seu compte. Perquè els bancs tenen la condició d'entidades col·laboradores en la recaudació de l'impost. I tenen un compte intern, que és un compte restringida de recaudació dels impostos, bla, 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 i els treuen del teu compte i se'l posa al seu compte. Per tant, els 300 euros que Lluís no ha vist i els 11 que ha pagat de més l'Ester, els ha tingut uns dies, l'Anna, però ara els té el feiner. Bueno, i ho fa de gust, això, el feiner. Cuidado! Perquè són una... Fixeu-vos que són de tots els empresaris, de tots els pagans, fan com d'embut, els té allà, durant uns quants dies, unes 3 setmanetes, sense cost. No paga interessos, però és una gran liquidesa, el feiner i tots els altres. Per tant, ho fan molt de gust, eh? Però també ho fan perquè ho diu la llei, també, per si de cas. Però el feiner, com l'Anna, també li agafa carinyo al sal. Potser més i tot, eh? Potser més i tot. Però també arriba el dia fatídic que els ha de pagar. Se n'ha de despedir. Ha de dir adéu en aquests dinerons i els ha de transferir. On els envies? Al Montoro. No? Sí? No, senyor! Recordeu que els diners no surten mai del banc. Els diners van d'un compte a l'altre compte, d'un compte a l'altre compte, d'un compte, i tiro perquè me toca, d'un compte a l'altre compte, d'un compte... Per tant, el feiner on envia aquests diners? Passa mateix, al banc d'Espanya. Que en tenim davant d'Espanya, davant de Catalunya. Senyor, s'ha acabat la conferència. Tots cap a casa i oblideu-vos del procés, perquè no tenim banc de Catalunya. És a dir, com m'ha dit la representació, no tenim molts calés, no tenim banc de Catalunya, no podem comprar la gent que tenim, tots
edifici de 15 plantes i 2.000 tios, és mitja dotzena de comptes corrents. Mitja dotzena de comptes corrents per recollir el que hi ha dels comptes corrents de l'Anna. I que ha passat el feia. Algú es pensa que si arriba l'hora no serem capaços d'obrir mitja dotzena de comptes corrents? Algú s'ho pensa, això? Mira que en sabem poc, que a vegades anem animalades. Però algú es pensa que no sabrem obrir mitja dotzena de comptes corrents? Clar que sabrem obrir mitja dotzena de comptes corrents. Ja de fet els tenim oberts. No tenim un banc de Catalunya, però la gent té comptes corrents. Sí. Bé, aleshores, d'un compte corrents, quines són les dues coses més importants? La primera. El saldo, el saldo és clau, el saldo. I la segona? El saldo i l'altre? El titular. Diu la Montse, el titular. Perquè el titular és el que decideix què fa amb el saldo. Jo tinc un compte corrent, em pago el meu sou, i pago la llum, el gas, la hipoteca, l'escola dels nanos. I moltes altres coses. Per tant, l'important és el titular del saldo. Qui és? Aquesta la d'encertar. Aleshores, qui és el titular del compte del Banc d'Espanya on van recuperar els diners que ha recaptat el Feiner i abans l'Anna, del Lluís i de l'Ester? El Montoro! Doncs no! El de Guido! És el ministre d'Economia, el Tesoro Público. El Tesoro Público. Que tenim Tesoro Público a la Generalitat? Qui ho diu? Que no tenim més saldo? Alguna cosa té la Generalitat, allò que jo treballo, la planta quarta que hi ha la Direcció General de Política Financera, que és el tresor públic. Per què? Perquè poc o molt alguna cosa paga la Generalitat. Per tant, és clar que tenim tesorer, però el pobret no té saldo. Li passa el mateix que el Parlament, que no té feina, i li passa el mateix que l'Agència Tributària, que no té feina. Per què? Perquè és el tesorer d'una comunitat autònoma d'un estat. El dia que sigui el tesorer d'un estat, la feina la sortirà per les orelles, pobre home. És ara que no en té. Ara només tenim bonies. Clar. Per tant, tenim un tesorer. I què fa un tesorer? Ordena els pagaments que han de sortir d'aquest compte. Esteu d'acord? Com tots. Hi ha algú aquí que cobri de pensió? Sí. Aquí demà. Fixeu-vos, no només hi ha un que cobra de nòmina i quants que cobren de pensió. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Vostè, senyora, cobra de pensió? El seu nom, sisplau? La Maria Carme cobra de pensió, senyora. Vostè per on la cobra la pensió? Li vénen a portar casa a sobre? Per on la cobra la pensió? Pel banc? Toma. Que en tenim de bancs? Sí. Per tant, ho tenim tot? Oi, on està el Montoro? Fixeu-vos, que han sortit 300 euros del Lluís, més 11 de l'Ester, que han passat uns dies parlant, han passat el feiner del feiner del Mascollell, perquè això és el Mascollell, i ara ja vas dir la Maria Carme. Toma, ja hem fet un circuit diputat. Però això existeix, això no m'ho he inventat jo. Això va així o no va així? Sí, sí. Avui, va així o no va així? Sí, sí. D'on està el pobre Montoro? Aquesta dita. On està la gent? O sigui, ara em creureu que jo no hagi recaptat mai? Em creieu que no he recaptat mai? Per què? Perquè jo no tinc que recaptar, ho veieu que no he recaptat mai? L'Anna! Jo dic, dels que estem aquí, el que té més possibilitats de recaptar són jo. Mentida, clar. Lògic. Ell ha recaptat, no jo. Perquè el nostre model avui és aquest. Potser fa 100 anys, o com ells el Robin Hood, aquell sí que era recaptat. Però avui ja va així. Això és un avantatge. Perquè la important és l'Anna. I què fa el Montoro? Home, alguna cosa deu fer, perquè si ni siquiera no s'hi ha l'agència tributària, doncs m'he fotut a dir fàcil. Alguna cosa deu fer, doncs què fa, què fa? Mira, Montse, què te'n vol dir? Vigilar. Toma, vigila. I a qui vigila? El pagat i l'altre. No cal que vigila el feiner, perquè des de la feina el vigila el Banc d'Espanya. Però el feiner fa molt. Sí que vigila si no vingui a l'Arc d'Espanya. Esclar, ara ja ho fa el Banc Central Europeu. Ara ja ho fa el té un amic pronunciat per aquí, si no ho entenc. Doncs això funciona així. Ah, però és que l'agència tributària també tenim. Per tant, ja vigilarà, aquí hagi de vigilar, ara no pot. Per tant, l'única cosa que hem de fer és perquè això funcioni
i vagi en el sentit que volem i el nostre tesorer tingui control del saldo, què ens falta tenir? La? La llei! Perquè la llei és el que fa que en Lluís accepti cobraments, que tu acceptis pagar més, que tu facis una finada de por gratis i que els diners arribin al tesorer. Quan tens la llei, això funciona. I per tenir la llei, què et cal? Que el teu Parlament tingui sobirania fiscal. Ja està. El que cal és la llei. Sí, la hisenda pròpia ja la tenim. El circuit tributari ja el fem funcionar. Però el que no tenim és la llei per poder determinar on van a parar els diners de quin saldo. Ja està. Això no m'ho acabo d'inventar. Això passa així, no? No, però és una bona notícia. És una bona notícia. Bueno, doncs si això és així, ara ja és l'última pregunta. Si la cosa funciona com hem quedat que funciona, perquè estem d'acord que funciona així, no? Molt bé. Si això funciona així, i suposant que tinguéssim la llei, recordeu el que us he dit, demà el Parlament de Catalunya vota per un llarg que plogui, és una cosa que plogui. Quin és l'element clau perquè un sistema fiscal d'un estat espanyol, català, canadenc, el japonès, el sud-africà, és igual, quin és l'holandès, el suec, el que vulgueu, quin és l'element clau perquè un sistema fiscal funcioni? Diu, però és que, sí senyor, no es pot dir millor que la gent paga. I per què paga la gent? Perquè obliga la llei. Però recordeu que hem dit 52 milions respecte a 25.000. O sigui, l'indispensable per un sistema funcionari és que la gent compleix la llei. I us he de dir, també és una bona notícia, que la, per sort la majoria de gent compleix la llei. Per què? Perquè l'element clau d'un sistema fiscal és la consciència fiscal. Dèiem abans que els diners van al pressupost perquè es faci la despesa. Per tant, la consciència fiscal és allò que fa que tots vosaltres, o molts de vosaltres, abans, durant i després, compliu la llei i pagueu, que això no li agrada a ningú, a priori. La pregunta és, si és l'element clau, el clau, i quasi que tots els altres els tenim, no tenim la llei, però tots els altres sí, la pregunta és, en tenim prou de consciència fiscal als catalans per fer que el nostre sistema funcioni i doni el màxim rendiment, o sigui, que el nostre edifici doni la màxima rendibilitat per poder-se aparcar aquest estat català? En tenim prou? Aquesta és la pregunta clau que jo porto fent-me 2 anys. Perquè la meva feina és dissenyar un model de gestió. I de models de gestió només n'hi ha de 2 menes. Perquè la fiscalitat no és dret. La fiscalitat no és economia. La fiscalitat és sociologia. La fiscalitat és aconseguir que una pluralitat, una immensitat de persones adopti un comportament de manera voluntària i sostinguda a l'altre. I quan tu vols que una persona adopti un comportament, i quan una persona té un fill, o un alumne en una classe, o un treballador en una empresa, quines 2 maneres hi ha d'aconseguir aquest efecte? El pal o la pastanaga? A les bones o a les males, el pal o el pastanaga, és a dir, o el guany, que és l'incentiu, o el dany, que és la sanció. Per tant, de models de fiscalitat també hi ha 2 menes. Els que parteixen de que hi ha prou de consciència fiscal i si n'hi ha prou de me'n refio i si me'n refio dono un incentiu, però no t'haig de fer por, perquè la majoria ja ho fa, i jo haig de posar, haig de greixar els rodaments perquè el circuit funcioni, o d'aquells sistemes que penses que no hi ha prou de consciència i et veus obligat a amenaçar perquè sigui la por el que et porti a complir. O A, o B. I aquesta és la decisió que ets de prendre. Perquè no pot ser una cosa o l'altra. I en aquest moment, en el sistema del món, n'hi ha de tipus 1 i de tipus 2, n'hi ha de tots. Us haig dit que el que funciona és el que es basa en la consciència fiscal. Aquests són els que funcionen millor. I jo vull un que funcioni bé. No vull el gegant que fa por, però perquè no tenia el gegant que fa por haig de tenir prou de consciència fiscal, perquè si no toca el gegant que fa por, eh? I en tenim prou, de què us sent? Ah, aquesta és la pregunta clau. Ah, doncs mira, dilluns que ve, aquí diuen que no. Aquí, a tu no. L'Alfons diu que no. És que això és important, eh? Ara, i tantes coses. És molt important això que diu la transparència, l'exemple, esclar, tu no pots demanar-li el que no faig tu, esclar,
Que sigui més de font. No, la font, no, encara ja. Fixeu-vos, jo el dilluns tinc una reunió a la Universitat, president, conseller d'economia, conseller de presidència, que estic un cor que hem de prendre la gran decisió, perquè això ja arrenca. Jo porto dos anys pensant en el model, i el tinc pensat de dalt a baix, però aquesta pregunta és la clau. En tenim prou, tenim pensat, mira, saps què? Que no acabo de tenir-ho clar. I saps què? Ja acabes el vendrer. No, si preguntes el del vendrer. Ja, clar. Si l'aixem l'han de vindre, i si no és culpa dels del Patrell, jo em trec la responsabilitat, no tinc per dir-ho, si no. I dic, doncs va, us ho preguntaré vosaltres. I us ho preguntaré fent l'última pregunta de la vespre. I és una pregunta que és una pregunta gran. Però no és la d'unió, eh? No, no és la d'unió, eh? Ja no us preocupeu. És una pregunta gran, va, perquè ja porta una resposta. És a dir, allò que diuen el Fredman, el Barco, que diu, no penseu en un elefant, i ja el teniu tot el cap. Per tant, segons com diuen les coses, ens sugestionen el pensament, oi que sí? Doncs en aquesta pregunta ja ve la resposta, i a tots, us vindrà la resposta instintiva, després intentareu racionalitzar-la, però d'entrada us en vindrà una que no podreu controlar. I a mi m'interessa aquesta, la inconscient. Però també us ha d'interessar a vosaltres, perquè us donarà a vosaltres informació de quina és la vostra percepció actual i de quina és la nostra capacitat de futur. És molt important que feu vosaltres aquesta anàlisi i després la compartim. La pregunta és, quan paguem un impost, perquè hem dit aquí a pagar, no? Quan paguem un impost, que és una obligació que diu la llei, vull dir, no és una almoina, no és una liberalitat, no és un donatiu, no és una ONG, pagar un impost és una obligació que diu la llei. Quina percepció, anem al món de les percepcions, quina percepció tenim, quina sensació tenim, com ens quedem, què sentim? Que quan estem pagant un impost, tributes o contribueixes? Ah, és el mateix. Contribut i una contribució. És el mateix. Algú diu que no, però el fet sí que és el mateix. Perquè és pagar l'impost. Però algú ens diu que no és el mateix una cosa que l'altra. No sé què és, però ens diu que no és ben bé igual. Em sento més còmode, potser, quan és una contribució que quan és un tribut, eh? Però per què? Perquè et sents un mèrit a si no fas per obligació. Un mèrit per obligació. Com et dintre? Jaume. Vull tenir-ho el Jaume. A què has dit? Submès? Has dit subdit? Fixeu-vos. Comencem pel tribut. El tribut és el que paga un subdit. Des de fa molt de temps. No a Catalunya, no. A tot el planeta, a totes les cultures, a tot arreu. La referència històrica. Ara entendreu perquè m'agrada molt. La referència històrica més antiga que jo he trobat, i segur que n'hi ha de més antigues encara, la més antiga que jo he trobat és del segle XXI abans de Jesucrist. Déu-n'hi-do. Del segle XXI abans de Jesucrist hi ha una tauleta d'argilla de l'època dels sumeris, antiga Mesopotàmia, amb lletra cuneiforme, en la qual el rei d'una demarcació del regne dels sumeris, que es deia Xurri, de la demarcació de Ur, va posar un impost, un tribut, sobre l'ús de la propietat. Com si fos un i, de les hores. Perquè se sentia que la propietat era seva, que per això era el rei. Per tant, el tribut, des de 21 segles abans de Jesucrist, fins ben bé al segle XVIII, que us veureu per què, durant 40 segles d'història de la humanitat, només ha estat entès com un acte de sotmetiment. Ho deies molt bé. Com un... el tribut és el preu de la derrota militar. Fixeu-vos, la paraula fiscalitat, fiscalitat, fisc, fisco, ve del llatí fiscus. Fiscus era el cistellet de mimbre que els recaptadors de l'imperi romà, acompanyats d'un soldat, per si de cas, aquest sí que recaptava el fisco. Perquè, clar, no hi havia comptes corrents. Aquest sí que recaptava, que té seria un impost, un inspector d'Hisenda de l'època dels romans. Es posaven en una tauleta i en el fiscus recollien els diners que pagaven els súbdits. És a dir, aquells pobles conquerits precisament perquè paguen tributs. De fiscus, fiscum, que vol dir Hisenda. Però els romans tenien un altre concepte molt interessant, que és aerarium. Que és l'erario, aerario, ens diu algo.
l'erari era el patrimoni de l'emperador. Per tant, si la pregunta que us he fet per què serveixen els impostos l'hagués fet amb un mateix senyor del Vendrell, però d'aquesta època, hagués dit, els impostos serveixen per engrandir l'erari. Per què? Perquè l'emperador romà ens ha conquerit i ens ha obligat a pagar els impostos. No els paguem perquè volem, ni ens retorna res, s'ho queda ell. I de la mateixa manera que s'ho quedava l'emperador romà, fins ben bé a l'absolutisme, ja el coneixeu aquest, també s'ho quedava ell. I no ell, no. I tots els que veien, tots els reis, per què? Perquè el que pagava impost era el súbdit. Ell no el pagava. Ostres. Per tant, durant 40 segles, 40 segles d'humanitat, aquí i a qualsevol lloc del planeta, perquè això, aquest model d'impost com a tribut, es pot detectar a les cultures antigues de la Sud-amèrica, a la Xina, a on vagis, que hi havia fiscalitat, hi havia tributs, responien a aquesta idea, responien a la idea, o responen encara, perquè molts llocs encara hi responen, a la idea de submissió, a la idea de poder, a la idea d'autoritat, a la idea de càstig. Si no pagues, rebràs. Clar, 40 segles d'humanitat deixen rastre en el nostre ADN. Per tant, ja ho entenc que quan vaig a un dinar i dic fins per tot i gent de s'espanti, ja ho entenen. I en canvi, potser no han conegut mai cap ni n'ha passat mai res, però tens com alguna alarma, perquè segurament no has tingut mai cap problema, cap ni espanta de gent de prop, però per si de cas, per si de cas tens com una alarma genètica que et diu això no és de fia. És una mica com les aranyes. Com les aranyes, perquè en el nostre record antropològic, que abans dormíem a terra, molts es morien d'una picadura d'aranya. I per tant, tenim un element, una alerta de dir, cuidado, que això és perillós. De la gent, el mateix que venia de l'altre. Però ve d'aquí, ve d'aquí durant 40 segles d'humanitat. La fiscalitat era això, era el preu de la borrata militar. Fixeu-vos, podem mostrar una altra referència històrica que a mi m'agrada molt. Si agafeu l'Antic Testament, llibre dels Reis, Salomó, el segle IV i el IV, els primers, en allà apareix una figura amb el nom i cognoms, amb el nom, que diu que és l'administrador de tributs. Surt allà amb el seu nom, un nom que jo no sé pronunciar, però que està allà. O sigui, el nom torre de tot. Està allà. Sabeu què feia aquest senyor? Aquesta dicava, sabeu què feia? Ho mateix que el nom torre? Recollir dinari, dinar noms. Seguiu lògic, no? Doncs no. Aquest senyor era el responsable de gestionar els esclaus. Perquè a l'antiguitat el valor era la mà d'obra barata. Era la mà d'obra, feies una guerra per agafar esclaus, que construïssin els temples, o el que calgués, o cultivessin els camps. L'actiu econòmic principal i el que explica l'evolució econòmica de l'antiguitat eren els esclaus. La guerra té una motivació econòmica, sempre l'ha tingut, però per aconseguir esclaus, i a més diners i riqueses, que anaven a l'erari, però l'erari no enriquia l'estat, però els esclaus sí. I per tant el rei Salomó tenia un personatge que era el responsable d'organitzar què feia els esclaus. I en els esclaus se'ls anomenava tributs. I això ho podeu consultar, quan arribeu a casa, agafeu l'Antic Testament i ho trobareu. Però una miqueta, però si el teniu ben comentat, això s'explica a la nota a peu de casa. Per tant, fixeu-vos si és important això. Aleshores, quan canvia això? Quan apareix un concepte alternatiu, no substitutiu, perquè encara avui a molts llocs això és vigent, però quan apareix un concepte que ja no és necessàriament impost igual a tribut? A finals del segle XVIII. A finals del segle XVIII sorgeix un concepte nou, que és el de ciutadà. La contribució és el que paga un ciutadà. L'impost és el que paga el tribut, és el que paga un súbdit. La contribució és el que paga un ciutadà. Això apareix a finals del segle XVIII. Qui són els que inventen, o sigui, promouen per primera vegada aquest concepte de ciutadà i, per tant, indirectament, el de contribució? Els francesos, una mica abans, una mica abans. Els americans, una mica abans, que van ser abans que els francesos. Els americans, que eren els colons britànics que estaven a les colònies d'Amèrica del Nord, súbdits de Su Majestat el rei Jordi III, tots ells se sentien britànics, tots. I quan es trobaven, fa un any, justament ara fa gairebé un any, van fer una sèrie de TV3 que es deia John Adams. Sí. Ho explica perfecte, no? I hi ha una pel·lícula també d'aquell del Patriota, que també ho explica, que ara no recordo
El del Mel Gibson, que també és claríssim, els impostos. Si els impostos estan darrere de tot, lògic. Doncs, aquests senyors que quan es trobaven brindaven pel rei Jordi abans de començar les seves sessions. Viva el rei, viva el rei. Va arribar un moment que a través de les generacions van tenir consciència de que eren una societat, una comunitat. I el rei Jordi, que a més no feia cap altra cosa que anar a imposar impostos, i sobre impostos, i més impostos, va arribar un moment que van dir no taxation without representation, que vol dir volem participar a fer l'esforç, les lleis, que paguem, ja paguem els impostos, ja els pagarem, però volem participar a dir quins impostos paguem i per què es paguen fins on han d'arribar. Aquest senyor. I a més van dir, o van pensar ells un dia que anaven reflexionant, i també pensem que una part dels impostos que paguem, que van a l'erari del rei Jordi, es podrien quedar aquí per desenvolupar una miqueta la nostra societat. I van trobar que aquesta idea feliç era lògica i bona. I van pensar, doncs li direm a explicar al rei, que és el nostre rei, i ens estima, i ens coneix. I explicarem això, i ja està. Sí, vinga, fem-ho, anirà de conya, va, perfecte. En designen uns quants, agafen una comissió, designen uns quants, els pot anar a un barco i cap a Londres. Cap a Londres a veure el rei Jordi III. A preparar, què li presenten aquests senyors quan van a veure el rei Jordi III? Què li presenten? Què li demanen? Què li proposen? Un pacte fiscal. No? Li proposen un pacte fiscal. Què és dir? Volem participar a decidir quins impostos es paguen i una part dels impostos que pagarem es quedaran allà. No per quedar entre els nosaltres, no per evitar el pagament, sinó per evolucionar allà que també ens cal. Li vam plantejar un pacte fiscal amb el rei Jordi III. Però el rei Jordi III era un rei. I com tots els reis cobren tributs. I diguem que no ho va entendre massa, això, el pacte fiscal. Diguem que no. Això no li senta, no. Us sona d'algú, això? Oi que no sona d'algú? No ho va acabar d'entendre massa bé, això. I amb una gran visió de futur, s'ha de reconèixer, que tenia una gran visió de futur, que els hi va dir que no. Però no es va quedar content en dir que no, sinó que va dir, escolta, però què us heu cregut? Això són tributs. Només faltaria que algú altre, que els súbdits pensés el mateix, que hi ha un problema greu. Per tant, per si de cas, a més de que dic que no, et declaro rebel. Amb la terminologia d'avui és te pongo una crema. No? Clar, van així o no van així? Això es va així. I els va declarar rebels. I van tornar a pujar al barco, que estaven fent escala, estaven fent por, no tenien res. Tornen a pujar al barco i ja va cap a Massachusetts. I mentre anaven al barco, ja ens decidirem. Perquè clar, quan arribarem allà, ens estan esperant tots, allà al moll, dient, i quan porteu? Què ens surt del model de finançament? Quina part ens toca a nosaltres? I serà 0 sobre 0. I efectivament va ser, no us toca res. Diu, però no només això, sinó que ens acaben de declarar rebels. Ara què fem? Què van fer aquests senyors? Que volien un pacte fiscal i els van posar, i els hi van posar una querella. Què van fer aquests senyors? We the people. Són les generacions independents dels Estats Units. We the people. Nosaltres, el poble, i Hisenda som tots. Perquè això ve dels impostos. I res més. Hisenda som tots. No has volgut que ens creixin una part, perquè la resta de l'erari ha volgut. I ja està. I va fer això. I ni en estructura d'estat, ni tenien res de res, i això s'ha acabat. Amigos. Però venen els casaques roses, eh? I efectivament el rei Jordi no li va fer gens de gràcia. Perquè clar, què és això que queden els meus tributs? Apa, els casaques roses cap allà. I sí, els casaques roses cap allà. Estan esbatossant 3 o 4 anys, i contra pronòstic, va i guanya. Va i guanya. Patada al cul els casacarrojas, ha patut cap a casa, i es tornen a trobar aquests senyors i dius, i ara què som? Ciutadans. D'entrada som ciutadans. De què? D'un estat, de dos estats? No, no ho sé, però som ciutadans. I això qui ho paga? Perquè s'ha de pagar. Diu, com que qui ho paga? Perquè no l'impostos. Impostos. Però si acabem de fer una guerra contra el rei Jordi per no pagar impostos. No t'equivoquis, eh? Tu has fet una guerra per no pagar tributs. Ara pagaràs contribucions perquè allò que pagaràs es quedarà aquí.
pel progrés de la societat comuna nostra, la que tu també dius, i ja allò que et pagui. Poseu aquesta frase a internet quan arribeu a casa. Taxes are what we pay for a civilized society. Els impostos són el que paguem quan no estem civilitzats. Si ho poseu en castellà encara trobareu més entrades. Això és una frase d'Oliver Wendell Holmes, que és la referència del pensament fiscal nord-americà. Va ser president de la Força Suprema dels Estats Units. La seva història és com de llegenda, o sigui, és un home d'aquests polifacètics. És al·lucinant. Clar, no és el mateix que l'impost sigui el preu de la derrota militar, segons diu. Que l'impost sigui el preu de la civilització, segons el diu. No és el mateix. Però és que això que ens sembla tan romàntic i tan llunyà, perquè tots heu, molts heu pensat que tributeu, i que per tant nosaltres això no ho podem fer, o no ho sabrem fer, o no tenim prou de consciència fiscal, com deia la por. Jo li diria una cosa, dic, jo he vist que s'han cobert amb una casa amb propietat horitzontal. Quatre plantes, quatre pisos per planta, dues escales. I aquest bloc, amb altres sis blocs convertit en jardí. I cada trimestre paguem una quota, jo la pago. Paguem els capolis negats, paguem els gastos de casa i paguem una quota. I com jo sóc una pila de catalans, o no? I busquem, i qui ens ho gestiona? Un administrador, que és la mà de la finca. No! I ens trobem a final d'any i votem un pressupost. I posem unes despeses. I si són més altes ja sabem que paguem més quotes, i si són més baixes pagarem menys, no? I ho fem. Per tant, si ho fem per la nostra escala, ho podem fer pel nostre país. Exactament això que fem. El que no pot ser és que paguem la quota i el que arreglin és l'ascensor del costat. Que paguem la quota i netegin el jardí del costat. Que paguem la quota i li netegin l'escala del costat. Si jo pago la quota i netegin la meva escala, bé, però el que depèn és que pagui la quota i li netegin la de l'altre. I quan sortim pel carrer, el veí de l'altre immoble em diu: has vist com m'he brillat els suelos? Sí. Has vist que has fet ser més xulo que acaba de poner? Sí. Dius, collons, pagant jo, perquè quan arribo al meu, ni suelos ni ascensor, ja de peu, no has vist, no, que no pago. Però si ho faig pel meu immoble, no ho pagaré. Si ho estic fent ara, per los suelos de la vecina, no ho faré pel meu. Perquè ja ho faig, eh? Si això és com... Si és com diu la Rosa, que ha dit, amb més gust, això està fet. I amb noia. I si no, si té raó al fons, estem fotuts. És així. Jo què aposto? Sé que el que diu el fons és molt lògic i ho conec molt millor que ell perquè he fet inspector. Però jo penso que és el que diu la Rosa. El Consell Assessor per la Transició Nacional hi ha una frase preciosa que diu: la consciència fiscal com a expressió de la consciència nacional és un factor clau per aconseguir la viabilitat de l'estat propi. I jo hi crec profundament. I és la nostra gran emoció. En el llibre que presento i que em serveix per fer les conferències, hi ha una cosa que li dona valor, per mi el té molt, que és un prova del president de l'Espanya. Jo he necessitat ara gairebé una hora, i aquí he necessitat gairebé 200 pàgines per explicar-vos una cosa ben senzilla, que és que d'Hisenda ja en tenim, que la sabem fer funcionar i que ens calen molt poques coses, però sí que ens cal consciència fiscal. Però no sé que no es coneix. Però quan em vaig llegir un prova que amaga el president, una mica de gent surt del cor per l'obra. Perquè el president ho ventila en 10 línies. Per això és president. I el president en prova diu una cosa que és fantàstica. Diu, mireu, a les societats modernes, societat, nosaltres som una societat, la ciutadania, concepte bàsic, s'exerceix de dues maneres. Votant i pagant. Qui vota i no paga vol decidir sense contribuir, per tant no és un ciutadà complet d'aquest estat. Probable que qui paga i no vota queda reduït a la condició de súbdit. Per tant, si els catalans volem un estat és per ser ciutadans d'aquest estat, no súbdits d'aquest estat. Doncs si volem ser ciutadans d'aquest estat l'aconseguirem votant i després el farem funcionar pagant. I quan fem això, les nostres institucions tindran una feinada pors que no us podem imaginar, això no serà sense fàcil, tindrà una feinada al·lucinant. Bé, doncs el Parlament tindrà una feinada, l'Agència Tributària tindrà una feinada, el Tesorer tindrà una feinada, i quan ens ha fet por a treballar? I al començament ho farem com puguem, i cada dia que avança ho farem una mica més bé, i al cap d'uns anys ho farem recollonudament bé. Sempre i quan tinguem autocrítica, siguem humils i vulguem aprendre. A la catalana! Doncs ja està, no passa res, si es perd feina no passa res, però hem d'aconseguir poder fer la llei i això també es fa votant.
Per tant, com a conclusió, i si voleu obrir un debat o un col·loqui, jo us diria, no hi ha estat propi sense hisenda pròpia, però tampoc hi ha hisenda pròpia sense estat propi, mireu el que diu el Rei Jordi. Aconseguir gestionar bé la nostra hisenda depèn de la consciència fiscal dels contribuents catalans, això és el més important. Si té la rosa, ja està. Un sistema fiscal és més que una agència tributària, que és molt important, però només és l'encarregat. Un sistema fiscal són les fonts, l'estructura i el model de gestió, l'Anna, la Lluís i l'Esther. I el Feiner, que també, home, també. I la hisenda catalana és suficient, més que suficient, per finançar la despesa d'un estat que la té. Per tant, si el dia 27 de setembre voleu això, que sapigueu que ja ho tenim, però ens falta la llei. I per aconseguir la llei, només hi ha una manera de fer-ho, que és omplir les urnes de vots que volem estar tots. Moltes gràcies i que... El cirurgisme que es construeix és dir, les dades fiscals
Les dades són indispensables, són essencials per fer fiscalitat. Aquesta seria la primera afirmació d'aquest estudisme. No és cert. L'element clau per fer fiscalitat és la consciència fiscal. Primera cosa, perquè les dades només serveixen per controlar, que és el que fa el motor. Sí, però es controla al final i només a uns quants. Segona cosa, si les dades fossin indispensables per fer fiscalitat, els alemanys no podrien fer. Perquè la seva llei prohibeix guardar les dades. Se'n recorden perfectament del que feia el Hitler amb el cens. La seva llei prohibeix guardar les dades, però és que els britànics, els americans o els alemanys no tenen ni. O sigui, les dades són importants? Sí. Són indispensables? No. Si hi ha consciència fiscal, hi ha moltes altres maneres de fer-ho. I si no n'hi ha, només serveixen per controlar. I per controlar, només aconsegueixes una part del tot. Per tant, també ho hem de relativitzar. No vol dir que no siguin importants, eh? Però hem de relativitzar. Per tant, aquesta primera afirmació no és universal. Segona afirmació que munta el silogisme. L'Agència Tributària Espanyola és la que té les dades. I això no és cert. Qui té les dades? De qui són les dades? Vostres? Les teniu vosaltres. I per què les estudieu a l'Agència Tributària? Perquè ho diu? La llei. La llei. Quan faci jo la llei ja valoraràs a mi. Perquè que li dones de gust? Que li dones perquè dius, ai, mira, tinc aquestes dades, però li dono. No, li dones les dades, perquè ho diu la llei, i les que ella et demana. Bé, perquè et donaran les mateixes, o no. Per tant, les dades les tens tu i són teves. Tercera frase del silogisme. I l'Agència Tributària, les dades que té, no les dona a l'Agència Catalana. Falso. Des de fa 20 anys tenim un conveni de cooperació amb l'Agència Catalana, i l'Agència Espanyola. I avui, avui, totes les dades que li són demanades, se li han de demanar per fer la funció que avui té l'Agència Catalana, ens les dones. Per tant, jo no, avui no puc dir que hi hagi res que em faci pensar que no me les dones. Però és que ni que fos aquesta cosa, us puc assegurar que si som un estat, ens les donaran. Saps allò de dir? Si sois un estat, un xinxa ràpida, no te les daré, i així estaràs als cures, faran això? Doncs no senyor, si som un estat ens les donarà. Sabeu per què? Si som un estat, com és França, Japó, Austràlia, Àustria, Holanda, a quin altre país del planeta Terra li té cap interès en tenir les dades dels contribuents catalans? Cap, només Catalunya. No. I si aquesta agència tributària que té unes dades ja no pot fer servir perquè són d'un altre país, no me les ven a mi, que sóc l'únic que està disposat a pagar-me un preu, què n'ha de fer? Res. Perquè vosaltres ja deixeu de donar-los-hi, no? Per tant, si me les dona a mi, jo què hi guanyo? Que em fa la feina una mica més fàcil. Perquè si les haig d'anar a buscar, ja me les donareu, però tindré més feina. Per tant, si tu em facilites la feina, jo estic disposat a pagar alguna cosa. Però si no, és igual, hi fotré més hores i també les tindré. Primera cosa. Segona cosa, i quines dades m'interessen a mi? Les del 2014. M'interessen les del 1989? Les del 1994? Les del 2007? Aquestes no m'interessen per res. Però és que les del 2014 tampoc gaire, perquè jo les 14 no comprovaré, perquè jo no soc per les del 14, ho veieu? No m'interessen d'aquella manera. Bueno, però sempre va bé tenir-les. Molt bé, sempre va bé tenir-les. Puc seleccionar quines vull. I de quina manera, d'acord, aquestes, perquè si no ho feia, si no les vull, aquestes, ja estic. Quan estem repartint tantes coses, ho valorarem a les dones i trauràs quatre calabons. Res més. Clar que les tindrem. Per tant, és important? Sí, sí que és important. I per què és important, per exemple, les accions de donar les dades que es fan i que és una bona campanya? Perquè a banda de l'ús que se'n pugui fer el govern, que és molt justet, perquè la llei de protecció de dades impedeix utilitzar-ho, sí que serveix per conscienciar les persones que el poder de tenir les dades. Tenim el vot, tenim els diners, tenim les dades, tenim tot. Per tant, si serveix per fer veure on és la realitat, on estan els valors, a veure, sí que serveix. Però si és no, ho sento perquè es vagi entrenant. No, perquè si li donessis més del compte, a més ho feu. Per tant, tot té el seu element, els seus nivells, el seu per què, i és bo fer-ho, però en la justa mesura. I tampoc generar massa expectatives de l'ús que té, perquè en el fons les té que limitar. M'he extès una miqueta,
però n'hi ha més increïble. Com què fas amb l'agència tributària central? Com que fas? Tot el troc que hi ha allà. On? A les oficines de l'agència tributària. A Catalunya? Quants n'hi ha? I les agències no. De la Seguretat Social. Ara, la Seguretat Social és menor, és menor. Oh, no, però jo no el sé, o sigui, els seus números del meu, la Seguretat Social no els sé tan precisos, però parlem de l'agència tributària. Quants n'hi ha a Catalunya? En total n'hi ha 25.000. D'acord? Hi ha 25.000, eh? I a Catalunya, quants n'hi ha? No sé. Digues un número. Sí. Perquè si sembla que és un problema molt gran, doncs no. No, però n'hi ha un partidari de reciclar. Per això, deixem un número. Quan hi posem números a les coses, de seguida es veu. Què deia per dir, quants? Penso que són 9.000. 9.000? Entre 8 i 9. 3.800. 3.800? Però d'aquests 3.800, quants inspectors d'Hisenda? Inspectors com jo. Va, això és com l'exèrcit, ja. Ja, hi ha la tropa, que deia. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, jo sóc inspector, jo sóc cas. Dos grossos. Sí, clar, però és que els necessites. Però és que els necessites, perquè, perdona, és una feina molt difícil, eh? I a tots els estats en tenen, eh? No és gens fàcil, i els necessites sí que siguin molt bons, eh? Perquè hi ha gent que pagarà, doncs hi ha gent paga, però n'hi ha que no, eh? Però llavors n'hi ha que no. I s'han de fer coses, eh? Si, no, si això és el rei de la Heidi, no, això serà un caos. Clar, podem fer l'estat de Heidi, eh? No, això que quedi clar. O sigui, això em poso la gorra de l'inspector, com jo no soc tan simpàtic. Eh? 3.800. Quants inspectors? Que és la clau, eh? Perquè a més és personal administratiu, bueno, tècnic, i personal administratiu que es posen de moltes coses, fan moltes coses, o sigui, no és un problema enorme. La clau és els inspectors. Quants diguis que d'aquests 3.800, quants són inspectors? Sí, 7.000. Menys de 300. Menys. 270. Uns 270, ara un de menys. No m'estic aquí. No? De forma que no són 300 persones. Aquestes 300 persones, si es volen quedar, seran superbenvingudes, perquè són professionals molt bons. Però si no es volguessin quedar, no els hi faltarà feina, perquè de l'estat en falten. No, en falten molts. Esclar, hi ha 2.500 a tot l'estat, per tant sempre en falten. Perquè formar un inspector costa 10 anys. Més el temps que està estudiant abans de trobar l'oposició. Perquè o sigui, sí que hi ha, o sigui, les, de les persones que hi ha aquí, és mai el que és més que una inspecció. Però hi ha moltes maneres, hi ha moltes empreses, hi ha molts fraus, hi ha moltes coses que deixen un dia que en sàpiga que hi posi, perquè si no, això és un caos. Si no, no li expliquin els grecs. Vull dir que això també s'ha de prendre seriosament. Ara, si volen venir, cap problema. I si no volen venir, doncs els farem. Però és que també poden venir de França, poden venir d'Anglaterra, poden venir d'Itàlia, perquè això és una professió, eh? I pot trobar molts llocs. Però és que també trobarem elements que ja porten un coneixement incorporat, això ho hem de fer ràpid, ho fem d'una manera i això ho fem d'una altra. Per tant, això és feina, i això sí que és el pla estratègic que jo monto, que té el president, i que en la mesura que ell consideri convenient ja va explicant, i si no, no cal, no cal jugar, perquè es cobert amb tot el que hi ha. Però és un element que està dissenyat, i aquí no hi veig un greu. No, però t'ho volia explicar. I tant, i tant, i tant, no, no ho deixem de banda, no. Jo tinc interès en saber si teniu pensar, copiar o prendre un model per dir alguna cosa de sí. Sí. Copiar, sí. No sap, i més si no en saps. Saps com diu? Si no en saps, vigila amb els intents. És molt millor copiar. Una de les feines que jo et dic, i que m'agrada molt, que m'ha sentit molt, és buscar models, perquè vaig dissenyar un model, que no estan models sinó patrons. És a dir, veure altres llocs com ho fan, perquè ells tenen els mateixos problemes que nosaltres, i veure qui els ha resolt bé. I per què els ha resolt bé, i en quina mesura allò que ha fet ens pot interessar. I això forma part de la meva feina, i dels informes i dels treballs que jo he presentat, i que si ho trobo convenient a partir de la setmana que vingui explicar, i si no, no. Però sí. Dius, i quins exemples has agafat? Una pila, eh? A Finlàndia, per exemple, funciona bé moltes coses, però la duana és una passada. I s'ha de fer una duana. Però també funciona bé la de Nova Zelanda, la de l'Holanda, de molts llocs. Però si us hagués de dir models en global, hi ha dos grans, en aquests moments, països capdavanters en fiscalitat que estan en el top. Un és Suècia, que influeix a tots els països bàltics, i l'altre és Austràlia, que influeix als països de visió anglosaxona. Els australians fan una fiscalitat, bueno, de fidelitat, de fidelitat. L'Australia Taxation Office, que és l'agència tributària d'Austràlia, és l'entitat
més ben valorada de tots els dies. Vull dir, però més que el Bas, més que Càritas, més que tot. El que més valoren els australians és la vostra Internation Office. Us penseu que no té inspector? I que fan caríssims? No, però ho fan a qui toca fer. I per tant, tots els altres ho valoren molt perquè fa que el sistema funcioni molt bé. I els suecs, exactament igual. I tots dos, que tenen diferents maneres d'entendre la fiscalitat, perquè una és una visió liberal i l'altra és una visió socialdemòcrata, a l'hora de gestionar el sistema ho fan de la mateixa manera, que és a través de la confiança i de la proximitat. Parlava abans de l'escala de veïns. Llavors, la meva escala de veïns, ens posem d'acord, ens trobem finalment, i l'acord que prenem i votem és l'escala ha d'estar neta. Això és l'objectiu, l'escala neta. Hi ha dues maneres. Opció 1, contractarem un senyor o una senyora que vindrà cada dia a netejar-la. I tu et cobraré una quota per pagar-li el seu sou. Pagues la quota, tots la pagueu, que li pago el sou, tenim l'escala neta. Opció 1. Opció 2. Escolti, i sap què? Ja cadascú es netejarà el seu tràmit de regular. I aleshores, un cop al mes que vingui el senyor o la senyora, farà els mitjans. Si fas l'opció 2, pagaràs més, perdó, la 1, pagaràs més i rebràs un servei. Si fas l'opció 2, pagaràs menys perquè rebràs un menor servei. Aquí pagaràs més impostos, però no hauràs de fer la teva escala, aquí et faràs el teu trosset i decidiràs tu què en fas. Les dues són bones, sempre igual les que les tinguin. I n'hi ha que s'ho monta bé. Els suecs són de l'opció 1 i tenen l'escala neta, i els australians són de l'opció 2 i també la tenen neta. I nosaltres, ja ho veurem, ho votarem, passa res, però l'escala neta també. I la nostra, no la del costat. Es poden fer moltes coses, ho votarem, però l'escala neta. Pregunta. Així com s'ha aconseguit la unió monetària, per 10 euros, i ara es va per la unió bancària, sí. Hi ha una unió fiscal? Sí. Sí, home, 100% no. O sigui, ni als Estats Units hi ha unió fiscal, en el sentit que no a tots els... Tot arreu es cobren exactament els mateixos impostos. Però sí que les figures principals, de fet, ja n'hi ha. A l'IVA ja és un impost harmonitzat. Hi ha la norma, hi ha la Unió Europea, els més països l'adapten, altres posen. Els drets de duana són un impost també de la Comissió Europea. Però com li ho deixes dir, és diferent. Hi ha els marges de tipus, però la llei la fa la Comissió Europea i el tribunal que judici si els estats el compleixen o no. O sigui, hi ha una harmonització fiscal molt profunda amb l'IVA, que és un impost important. Amb els aranzels de duaners ja no hi ha ni opcions, és norma continuària. Amb l'import de societats ja s'està harmonitzant la base imposable, costa molt pròspera. I mica a mica la tendència no pot ser alta, en els grans conceptes, però després a cada estat ho ajustaran a la seva manera. Fins i tot avui aquí, amb els impostos locals, que tots els ajuntaments cobren l'IBI, que està regulat per la mateixa llei estatal, no són exactament l'IBI que pagues un poble com un altre. Per tant, sempre hi ha uns marges, però mica a mica es va harmonitzant. Amb la fiscalitat europea passa exactament el mateix. I aleshores, quan això passi, que això està molt ben vist, quan això passi, quins són els països que amb igualtat de condicions, perquè serà la mateixa normativa, les mateixes regles dels jocs estaran més bé que els altres. Els que ho gestionin millor. O sigui, tu tens dos pobles, el Vendrell, quin és el poble més que tingui més manilla? Calafell. Va, ja en Calafell. Si teniu les mateixes regles del joc i els mateixos impostos, si suposem les mateixes persones, i el Vendrell ho gestiona bé, el seu immoble li donarà tot el rendiment. Per tant, els que visquin a l'immoble, el Vendrell, estaran més bé. Si els de Calafell tenien els mateixos impostos, tenen un mal administrador, una mica d'endur, que no fa el que ha de fer, del seu immoble entraurat menys i estaran pitjor tesos. I per tant, què passarà? Que molts que estan a Calafell vindran de viure el mateix. Perquè en els immobles aquests hi ha de ser res. I com més venen, menys pagues. I aquesta és la cosa, la gestió. I per tenir una bona gestió, un bon administrador. Però això seria un primer un poble altre. Exacte. Bueno, doncs tu has d'aconseguir que vinguin. I això vol dir competir. I com es competeix? O en preu o en qualitat. Doncs competirem en qualitat, perquè en preu si no no podem atendre els nostres ciutadans. Però si això fos així, a Suècia no hi hauria d'una empresa, hi hauria un munt. I tenia impostos altres. Però aquestes empreses se'n van a Irlanda, poc. N'hi ha que sí, n'hi ha que no.
Perquè si això fos així en totes, a Suècia no hi ha dit dins de l'empresa. I n'hi ha un munt. Per tant, tu has de competir. La fiscalitat és pura competència. Perquè el veí que cap colló, el Pere el veí moble del costat. Però tu pots competir en preu o en qualitat. O també pot ser competència deslleial. Dius, home, doncs, va fer competència deslleial, però intentarem competir en qualitat per captar la màxima de veïns, que els nostres veïns es quedin i que en vinguin de nous. Efectivament, és així. I per això ens cal un bon administrador i ens cal una bona consciència fiscal, com diu la Rosa, perquè si jo només m'hagi d'ocupar dels que m'ho fan, perquè si m'haig d'ocupar de tots, no donaré l'abast. Aquesta és la clau. I amb això estaves amb el sistema. Va, més preguntes. Jo estic convençut que no estudiar, evidentment, però quina capacitat té de fer un estudiar temporalment si les coses van molt malades? Depèn. Pensa, o sigui, això per exemple que tu preguntes, segur que hi ha més que ho diria d'altra manera, en pregunta de tot arreu, el que diuen la transició, no? Quan passem d'un estat d'un moment a l'altre, no? És el moment de vulnerabilitat, no? I quan hi va haver petit, que quan els dos fills eren petits, tenim un pediatre, que era sensacional, eh? Però només el primer fill estàs molt assustat, i explicava coses que ens tranquil·litzaven a mi i a la meva dona. I un dia et va dir, escolta, sabeu per què els nens nadons que estan plorant, quan els agafes en braços i et mous, deixen de plorar? Ho sabeu per què? També és antropològic, com el de les aranyes. Perquè abans la raça humana era nòmada. I quan tu t'estàs traslladant d'un lloc a l'altre, és quan ets més vulnerable al depredador. Per tant, si el nen plora, diu, on és la teva posició, que el depredador se't menja. Per tant, hi ha una cosa en l'inconscient, la nena que parla de canya. Perquè si no, el pare li vol la mà i te l'ofega. Això ve així. Doncs la transició és un moment de gran vulnerabilitat. Tens tota la raó. És així. I s'ha d'assumir. Ara bé, quan ets una tribu que t'estàs desplaçant per la selva africana plena de tigres i de cocodrilos, no és el mateix que n'hi vagin 3, que n'hi vagin 33, que n'hi vagin 33.000 o 33 milions. Això és com els eixams d'abelles o els bancs de sardina. Si van un banc amb 3 sardines, vindrà la tonyina, se les menjarà totes. Però perquè si n'hi ha 1 milió, la sardina no s'ha de tonyina, se'n queda avui i se'n va. Per tant, la clau és la dimensió. La clau per aquesta modalitat que hi és la dimensió dels que ens traslladarem. I això quan ho sabrem el dia 27, quan obrim les urnes. Si quan jo cruzo la sabana, tinc 4 milions de tigre darrere, i dic 4 milions, perquè 4 milions és el nombre de contribuents d'IRPF que hi ha a Catalunya. Ojo, si hi ha 4 milions de vots favorables a l'estat propi, és que hi ha 4 milions de ciutadans de Catalunya majors d'edat que ja es senten independents, i que si m'han donat el vot m'estan dient que estan disposats a donar-me els diners, perquè volen ser ciutadans. No cal que ho facin, en tinc prou que em posin el vot. Perquè llavors jo li dic al Montoro, que ja ho veus. I quan surto a passejar, que sóc moderable, anem 4 milions. Aquesta és la clau. No n'hi ha acabat. Què? Pleguem? Sí? Sí?